Camí de la Foradada, Can Toni Gros. Camí de les Foradades, no sé, sí, deu ser aquella d'allà baix, aquella roca, és allà. No cau. Hi ha aigua, però caure no cau. No? Pensava que cauria, ja, però no hi ha aigua. Me cago en l'olla, mal agunyat el camí. Sí. Però bueno, és maco, No, de maco sí. Bueno, ja a veure què, a veure, Sí. almenys ens passejarem. Oh, sí, ja que sou, Sí, passeu per tirar 4 fotos ara i ja perquè no hi ha ningú. Bueno, millor, això és el que volia, per això hem vingut un xic aviat, però veig que n'hi ha de més matiners encara. Abans que jo he passat un noi també, Ah, veus? Sí, que... Vale, merci, Sí, ja vaig de tot. I quasi bé. Ni una gota, quina pena. La Foradada. Benvinguts a la Foradada. Totalment turístic, això. Hòstia, quina pena que no hi hagi gota d'aigua. Cuita això. Mira, que maca. Veus? Quasi. La Foradada. Jo que pensava que portaria, que hi hauria aigua. Perfecte. Guita, que maco. Aquí veig tot el cel, tu, i la lluna i tot, quasi bé. Ah, no, és una fulla. Uns reflexes més macos que hi ha. Per aquí havia de caure aigua, però no n'hi ha. Nois? Home. Faginosa, Xavi? Bueno, acabem de veure la Foradada sense aigua. Bueno, és tot un hàndicap. Ah, sí, uns reflexes espectaculars, això sí. Vale. Si no hi ha una cosa, almenys hi ha hagut una altra. I ara ja tornem a caminar, tornem a enfilar-nos cap a dalt, que hi ha un quartet, però ja veieu quin caminets, que sí? A més són macos. Part del camí, una bauma petitona, la bauma del camí de la Foradada, perquè no sé el nom, vale? O sigui que ja veieu, la bauma de gaire grossa, però és interessant. Molta pedrota. Vale, molt bé. Sí senyor. I anar tirant amunt, saps? Anar tirant amunt. Perspectiva del morro de l'Abella i a sobre el cingle de Tavertet. Allà és la punta de Tavertet i la punta de l'Agulla. Vale. I allà baix el pantà de Sau. Unes bones vistes. El morro de l'Abella,
Passarem per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, i irem a la punta, si ens hi deixen anar, perquè diu que està prohibit. Ok, endavant. Sí. I la càmera de fotografiar, Morro de l'Abella. Vale. Veus? Internet, que maco. Veu quina vista que hi ha aquí. Vale. Pantà de Sau, a sota. I allà a la punta de l'agulla. I quan siguem més enllà, cap aquí, hi ha el salt, no sé quin salt, però un salt molt maco. El que passa que ara no hi deu haver-hi aigua, és això. No és pas un forat, és aigua. Ara, com que som uns expedicionaris impressionants, ara hem vist des de dalt de tot el Morro de l'Abella, hem vist una foradada per aquí i hem pensat, saps què? Ens hi arribem, tu. I ens hi hem arribat. I la veritat és que no decepciona pas. No decepciona pas, tu. Mira això. No és pas aquesta la que veiem, Xavi? Sí? Mira això. Que maca. Veus? Mira això. Oh, quines coses. Mira. Ole. Ole, tu. Vale. Toma, toma, toma ja. Mira això. Mira això. Això sí. Això sí és el que veiem, aquesta. Ah. Ah, sí, mira, el Morro de l'Abella, és allà, hem anat allà dalt. I ara som aquí baix. Que Déu-n'hi-do. Agafen gana. I ara irem cap allà. Sí, i tant, i tant, i tant. Però s'està escardant per aquí, aquest tros d'aquí s'està escardant. Tot això diu que caurà. Però bé, veus? Mira. Aquí la gent hi ha entrat, ja hi ha una cova impressionant, però esclar, no hi podem entrar-hi. Hem de pujar per aquí, i això la veritat és que es fa una mica difícil. Vale. Bueno, ja ho saps, no?, que aquesta càmera té un vídeo bestial. No l'has fet servir, El dia que el facis servir diràs, hòstia! Sí que n'hi ha. Cap allà dalt, mira això. Hòstia, quina bòveda que hi ha allà dintre. El que passa que no es veu. Oh!